Benvinguts. Us parlem des d'un marc incomparable, el Museu de l'Oli de Catalunya a la Granadella, d'on tinc l'honor de ser-ne l'alcaldessa. Aquest lloc ens evoca el ser de la comarca, l'oli. En aquest molí, els nostres avantpassats van lluitar per fer del territori un lloc on poder viure dignament. I és en aquest sentit que des de Junts el que farem és millorar la vida de les persones al territori. Els serveis a les persones té com a finalitat el benestar i la millora de la qualitat de vida de la ciutadania, amb especial l'atenció als col·lectius vulnerables. La prioritat de Junts per Catalunya és construir un estat del benestar que faci de la nostra nació un dels referents europeus. Volem fer un país cohesionat i fort amb igualtat d'oportunitats en tot el territori. Aquest àmbit inclou, entre d'altres, l'educació, serveis socials i salut, centres de dia, recursos residencials, suport a la llar, atenció a la violència masclista. Des de Junts hem de vetllar perquè aquest territori, que són prioritaris en la nostra comarca, es puguin incrementar i millorar. Inclourem aquests aspectes de cohesió territorial al Pacte Nacional Rural-Urbà i al Pla País Viu. Això ens ha de permetre millorar aquests serveis en les zones rurals, com la nostra comarca, fent que no ens haguem de traslladar per rebre aquestes prestacions i que, si ho hem de fer de manera puntual, tinguem les vies de comunicació en bon estat. Des de Junts, volem que els últims anys de vida de la nostra gent gran puguin ser en el seu entorn, que el nostre jovent trobi en la comarca tota l'atenció que requereix la seva educació i creixement personal i pugui desenvolupar el seu projecte de vida al territori. Tenim al nostre país un teixit associatiu ampli i potent, que pren més rellevància en el nostre territori per l'impuls que donen a les activitats lúdico-culturals, fent participar a tots els grups del municipi en les seves accions. Se'ls ha de reconèixer com a servei social. Lluitarem per aconseguir la igualtat en tots els àmbits de la vida de les persones i treballarem per posar fi a la discriminació que limita el dret de les dones. La cohesió social garanteix un bon funcionament de la societat i això és el que volem per la nostra comarca, que tothom tingui els serveis garantits per dur el seu projecte de vida al territori, perquè trobi aquí totes les oportunitats per fer-ho. Junts ho farem possible. Junts treballarem per fer de la nostra comarca un lloc on créixer amb unes condicions òptimes en totes les etapes de la vida. El dia 14 de febrer, junts, ho aconseguirem amb el teu vot. I ara passo la paraula a Cisco Esquerda, candidat de Junts i alcalde de Granyena de les Garrigues. Moltes gràcies, Helena. Des de Junts per Catalunya a la comarca de les Garrigues, l'agricultura i la ramaderia són estratègics per afrontar un futur a la nostra comarca. Ho és també els temes de competitivitat, modernitat, recerca i desenvolupament per aconseguir un sector competitiu. Ho fan possible les dones i els homes dels nostres pobles i això és el nostre reconeixement. Farem tornar la il·lusió al sector agrari, per conrear aquestes terres, per viure i conviure en els nostres pobles i per continuar produint aliments de tanta qualitat com el millor oli del món. Junts per Catalunya posarà en valor la feina de pagès. Prou d'impunitat aquells que desprestigen amb actes irresponsables amb propaganda barata i enganyosa sobre el consum d'alguns aliments i el benestar animal. A les Garrigues necessitem polítiques més actives que altres territoris. Ho són perquè els nostres joves s'incorporin a la terra, agafant el relleu de tantes i tantes generacions que han treballat les oliveres per produir, ho hem dit abans, el millor oli del món. Ens hem de dotar d'eines per afrontar les dificultats del canvi climàtic. Incendis, aiguats, ventades, nevades,
tant que han arrasat els nostres camps. Junts per Catalunya posa en valor i reconeixement la singularitat de l'agricultura de secà, de les zones vulnerables, de les zones desfavorides, de muntanya, de forts pendents i amb limitacions al seu desenvolupament com les zones cepa. Totes aquestes molt presents i de forma important a la nostra comarca. Però no podem deixar de banda al costat la necessària modernització del regadiu, com el tan anhelat del canal d'Urgell, però també l'impuls definitiu que donarem a la consolidació del Segarra-Garrigues i els recs de suport com el Garrigues Sud. Des del sector agrari som els primers i més interessats en l'implementació d'energies renovables, com no pot ser d'altra manera, però ho hem de fer de forma consensuada, ordenada, equilibrada i amb equitat, i sobretot amb diàleg amb el nostre territori. No podem perdre més sòl agrari per produir aliments, entre ells, una altra vegada, el millor oli del món. Junts per Cat creix i ho fa d'aquesta manera. És per tot això que a les Garrigues l'únic partit que pot portar a terme totes aquestes polítiques és Junts per Catalunya. Per tant, feu-nos confiança i junts ho farem possible. Gràcies. I ara passo la paraula a la nostra candidata, alcaldessa de l'Albi, l'Anna Feliu. Molt bé, moltes gràcies, Cisco. Salutacions a tota la gent de les Garrigues, salutacions també a tota la gent que ens esteu seguint des de les altres comarques de les Terres de Lleida. Sigueu benvinguts avui aquí des de la Granadella, que us dirigim aquestes paraules també des d'aquí la nostra comarca. Som aquí, com deia l'Helena, perquè és una zona molt representativa del que és la nostra economia vital del nostre territori, el que és l'agricultura, la ramaderia i en aquest cas doncs, el sector de l'oliva i la producció de l'oli és allò que a casa nostra ens fa ser el que som. Som a les Garrigues i sabem que tenim moltes coses que s'han de millorar. Tenim diverses infraestructures, com és la xarxa viària. Aquests pobles d'aquí de les Garrigues Altes són aquests pobles que més ho pateixen perquè tenen moltes dificultats per anar d'un poble a l'altre amb aquestes pistes municipals que no estan en les millors condicions, no perquè els ajuntaments ho tinguin abandonat, sinó perquè no tenen aquells recursos que calen per poder-hi fer front a totes les reparacions que cal perquè els seus veïns hi puguin passar correctament. També tenim la Nacional 240, que és aquesta carretera que fa temps que els alcaldes de la zona demanem aquest desdoblament per fer que la seguretat dels nostres veïns i veïnes que van a treballar o van a l'institut doncs sigui una prioritat. Tenim altres infraestructures que calen millorar, com són les infraestructures digitals, aquesta cobertura de xarxa mòbil. Jo, per exemple, avui quan he arribat aquí doncs no tinc cobertura. La meva companyia de telefonia mòbil no té cobertura i clar, doncs això evidentment ens resta competitivitat amb d'altres zones del nostre territori que sí que en tenen. Igualment amb la connexió amb la fibra òptica, que també ens falta a la nostra comarca i això fa que moltes empreses doncs, també tinguin aquestes dificultats que fa que tinguin aquests problemes en el seu dia a dia, no? Perquè les comunicacions, ja ho sabeu, són bàsiques a qualsevol lloc. Infraestructures, com també ho són les infraestructures elèctriques. Sabem que ara, darrerament, aquí a la nostra comarca i en les vostres també, tenim un interès bastant sobtat per aquestes energies renovables que estan interessats en el nostre territori. Nosaltres diem sí a les energies renovables, sí, perquè volem una energia que sigui sostenible, perquè necessitem d'aquestes energies per poder tenir una economia verda en el nostre país, però també ha d'estar en concordància amb allò que el territori vol. I ho hem de fer junts. La gent del territori i aquestes empreses no poden, en cap cas, condicionar allò que hem de tenir als nostres pobles. Per tant, hi ha d'haver aquest consens amb el territori, aquest consens amb la gent que hi viu i sobretot també aquest consens amb el món agrari, que és aquelles persones que són les que treballen i cultiven la nostra terra. I a més, per què dic això? Perquè, com sabeu, aquestes empreses elèctriques tampoc són unes empreses que pensin gaire amb la gent. Ja ho veiem ara, que just en època de pandèmia han pujat més que mai els preus de l'electricitat i estem pagant una autèntica aberració. I
no perquè ens donin un bon servei, perquè precisament a la nostra comarca estem patint continuats microtalls que fan que moltes famílies hagin de canviar els seus electrodomèstics perquè se'ls hi fan malbé per aquests continuats microtalls, i cooperatives com aquesta d'aquí, la Granadella, en la que estem avui, que hagin de parar i tornar a reprendre la seva activitat perquè cada microtall vol dir haver de rearmar tota la maquinària. Per tant, aquestes empreses han de tindre el seu sector perquè necessitem aquesta energia verda, però s'ha de fer sempre amb equilibri amb el territori i amb l'equilibri amb el paisatge i l'agricultura. Bé, tots aquests factors, aquests entrebancs que tenim, el que fan és propiciar aquest despoblament rural, aquest despoblament que fa que molts dels nostres pobles tinguin molts habitatges buits, moltes cases que estan abandonades perquè els seus propietaris al seu dia van marxar i ara es van quedant soles, es van quedant ruïnoses, i hem de posar en relleu tots aquests habitatges que tenim i hem d'intentar trobar la fórmula perquè aquests pobles puguin millorar les condicions de les seves cases, la seva estructura bàsica, aquest nucli del municipi, que és allò que ens fa únics com a pobles, perquè és aquest nucli urbà el que és important de tindre i que no ens el podem deixar perdre. Aquest habitatge, que tampoc és fàcil, no és fàcil pels nostres joves, perquè malauradament tenim una llei d'urbanisme que està pensada per tot el territori igual, sense tindre en compte que la realitat del món rural no és la mateixa que la del món urbà. Aquí, en aquests pobles, el que necessitem és que la gent es pugui quedar a viure i tindre les màximes facilitats. No que un jove, per poder-se fer la casa en un terreny de la seva família de tota la vida, hagi de desenvolupar un pla parcial que li costarà tants diners que no ho podrà fer. Per tant, aquest noi o aquesta noia, què faran? Doncs se n'aniran a fora, es compraran un pis i el poble haurà perdut ja una altra persona i una altra família. Aquestes problemàtiques que ens afecten a les Garrigues, però que també afecten segurament a les altres comarques, necessitem que es resolguin. Per què? Perquè necessitem un territori viu. Necessitem que la gent dels pobles vegin a casa seva, aquí a la nostra comarca, una oportunitat per poder-hi viure i fer el seu futur. Mireu, jo soc alcaldessa i quan em vaig presentar per ser alcaldessa de l'Albi, doncs ho vaig fer per un motiu principal, perquè el meu poble pogués tirar endavant, que el poguéssim millorar, que les persones que hi viuen tinguin un poble millor. I amb aquesta bona voluntat jo em presento aquí a la candidatura de Junts per les Terres de Lleida, perquè vull el mateix per la gent de la meva comarca de les Garrigues i de tota la demarcació de les Terres de Lleida. Amb aquesta voluntat de servei, pensant que primer són les persones, ens calen més recursos per les nostres Terres de Lleida, a vegades una mica oblidades. Ens cal generar economia i ens cal generar riquesa, perquè els nostres joves necessiten oportunitats. Ens cal que els nostres fills creguin que aquí hi podran tindre el seu futur, al costat de les seves famílies, i que hi puguin viure i guanyar-se la vida dignament. Si ho voleu, junts, els de les Garrigues, els de totes les comarques de les Terres de Lleida, treballarem per fer de Catalunya un gran país, per fer de Catalunya un país lliure. I per fer-ho així, només tenim una opció, que el 14 de febrer fem sentir la nostra veu, que aquest 14 de febrer anem tots a votar a Junts i omplim de vots les urnes per a Laura Borràs, la propera presidenta de la Generalitat de Catalunya. Junts ho farem possible. Moltes gràcies. El 14 de febrer tornem a tenir eleccions i hem de ser, perquè ens hi juguem molt. Ens hi juguem avançar o retrocedir en el procés d'independència, que és l'objectiu fundacional de Junts, que és el nostre objectiu diari, que és la nostra raó de ser. I ens hi juguem també tenir un bon govern que afronti la crisi sanitària, econòmica i social i també que doni resposta adequadament a les necessitats i els reptes, especialment de les nostres comarques.
En aquest sentit, permeteu-me que us parli de dos àmbits concrets, del d'infraestructures i del de cultura. Les nostres comarques tenen mancances importants a causa de la desinversió crònica de l'Estat. Però també som testimoni d'exemples de bona gestió del govern de la Generalitat, com és el cas de la línia de Lleida a la Pobla, on s'ha invertit especialment, on s'han renovat els combois amb tota comoditat, on s'ha apostat per una línia que ha d'esdevenir unes autèntiques rodalies i a la vegada que ha de permetre potenciar el turisme a través del tren dels llacs. Un projecte que permetrà també una gran millora urbanística a la nostra ciutat, a Balaguer, amb l'eixamplament del passeig de l'estació, la seva continuïtat cap a la zona d'impacte, gràcies al moviment de l'estació de trens. També s'ha millorat en els últims anys, i d'una manera força substancial, la carretera entre Bellcaire d'Urgell i Linyola. O, per posar un altre exemple, s'ha executat també la variant del secà de Balaguer, a la C12, una gran millora que permet que tota aquella gent de la Noguera Baixa o del Segrià que es desplacen al Pallars no hagin d'entrar al nucli urbà, amb la millora que suposa això per la seguretat dels vehicles, del trànsit i també per la disminució de trànsit rodat a dins del nucli urbà. Són tres exemples a nivell d'infraestructures de bona gestió del nostre govern i del Departament de Territori, que ens afecten ben de prop aquí a la comarca de la Noguera. Però també tenim altres reivindicacions i altres reptes de futur, com per exemple acabar l'autovia Lleida-Balaguer, i en aquest sentit ens comprometem a iniciar aquest 2021 la tramitació administrativa per tal de donar continuïtat a la variant que al seu dia va quedar parada a Vilanova de la Barca. Hem d'insistir en la millora de la inversió per la xarxa viària, especialment a l'àmbit rural. Necessitem trens del segle XXI. L'exemple del tren de la Pobla ha de ser exportable a altres línies, com la Lleida-Manresa, per configurar unes veritables rodalies. I complementar aquesta aposta pel transport públic, també amb un servei, amb un sistema de transport a demanda, especialment d'interès per a aquells nuclis petits, amb població especialment envellida i que ho necessita. Són mancances que segurament compartim les diferents comarques de Ponent i que en aquest sentit els diferents representants amb aquesta candidatura, cadascun de nosaltres de diferents comarques, vetllarem i treballarem per tal de que siguin solucionades. Les infraestructures vertebren el territori, connecten, ens avancen les persones, les empreses, els visitants, però també ens vertebra com a territori i com a país la cultura. La cultura com a motor econòmic que és, amb el que implica també de creixement sostenible, d'arrelament i també de turisme de qualitat. És per això que des de Junts volem promoure una nova llei de museus. Volem promoure també una nova llei de patrimoni. Aquesta setmana hem estat al Castell de Ribelles, a Vilanova de l'Aguda, i hem pogut comprovar com un monument impressionant, espectacular, protegit, catalogat d'interès nacional, està caient a trossos. I per tant, com aquesta manca de col·laboració público-privada o aquest desinterès que han tingut algunes administracions al llarg de massa anys, ara ens passa factura i ens està portant a perdre o a posar en risc elements patrimonials de primer ordre. I és en aquest sentit que creiem, i a les nostres comarques n'hi ha molts exemples, d'ermites, de monestirs, de cabanes, etc., que hem de saber protegir a nivell de la Generalitat. Acabarem també el mapa d'arxius comarcals, amb el de les Garrigues i amb el de l'Alta Ribagorça. Reforçarem les empreses culturals, la digitalització, el teixit associatiu tan important, i especialment pel que fa a la cultura popular, a les nostres terres, les biblioteques, els centres d'art. Hem de posicionar el Museu de Lleida com un dels millors museus nacionals de Catalunya. Defensarem també el català i l'aranès com a llengües pròpies de Catalunya i promourem l'existència d'una manera especial de continguts audiovisuals en català i en català de qualitat, tant als mitjans de comunicació públics com a les plataformes audiovisuals d'entreteniment. I finalment assumim com a propi el repte i l'objectiu tan llargament reivindicat de dedicar al Departament de Cultura un 2%, com a mínim, del pressupost global de la Generalitat. La Noguera ha estat sempre implicada amb la lluita per la independència de Catalunya.
Avui nosaltres, la gent de Junts, la gent independentista de la comarca, ens sentim hereus i ens sentim continuadors de Carner Ribalta, de Maria Rúbies, de Josep Esparticó. Som en aquest camí, continuem lluitant pel país, avui més que mai per la independència de Catalunya, l'única via per assegurar la pervivència del país i també l'única via per donar una resposta eficient i adequada a les nostres necessitats. Compromesos amb el mandat de l'1 d'octubre, el nostre moment fundacional, com a país, com a república, també en el nostre cas com a partit, com a equip, com a candidatura que us volem representar al Parlament, per donar resposta a les necessitats de la nostra gent, de la gent dels pobles i de les ciutats, dels nostres joves, dels nostres treballadors, de les empreses, de la nostra gent gran, al costat dels nostres alcaldes i regidors. És per tot això que us demanem el vot per Junts per Catalunya, Junts per fer, Junts per ser. Moltes gràcies. Hola a tothom. La pandèmia ha fet que no us pugui acompanyar presencialment com m'hauria agradat i per aquest motiu us envio aquest missatge a través de la xarxa. Em trobo i us saludo des del Centre d'Interpretació de l'Estany d'Ivars i Vila-sana, símbol del nostre territori i de la força de la nostra gent. Si fem una mica d'història, recordarem que aquest territori era molt difícil viure-hi. Temperatures extremes, boires, molt fred, i tot això va forjar un caràcter resilient i fort entre la població. Per aquest motiu no ens ha d'estranyar que la construcció del canal d'Urgell renovés les expectatives de la població i que a poc aquest territori, conegut com el Clot de l'Infern, es convertís en una terra verda, regada i d'acollida. A poc aquest territori va anar modificant-se, va anar transformant-se, fins que al retorn de la Generalitat va haver-hi un moviment popular per reclamar la creació d'una comarca que els identifiqués i que cohesionés la població. L'any 1988 neix la comarca del Pla d'Urgell i és la comarca que tenim actualment, la comarca volguda per molts de nosaltres. La Fesomia actual és una comarca petita, de 16 pobles i 2 agregats, molt activa des del punt de vista econòmic, amb gent emprenedora que ha fet i que fa del sector agroalimentari un dels referents de Lleida i de tota Catalunya. Per tot això, volem ressaltar i remarcar els següents aspectes. Junts vol crear una línia d'ajudes directes post-Covid per tots aquells col·lectius que han patit de forma intensa aquesta pandèmia. L'hoteleria, la restauració, el comerç, el món esportiu, empreses d'oci, empreses relacionades amb cultura popular, extraescolars, impressió. A totes elles volem que tinguin aquestes ajudes. Volem també implementar reduccions fiscals per a aquells joves que vulguin posar en marxa una empresa per afavorir la seva funcionalitat i l'arrelament en el territori. També volem impulsar el que diríem la digitalització de les empreses. És evident que la Covid-19 ha tret a la llum una sèrie d'oportunitats i de reptes que passen per aquesta digitalització. Per tant, ajudarem aquelles empreses que vulguin fer aquesta transformació digital, perquè el que està clar és que per ser competitius a nivell europeu i a nivell mundial se necessitarà aquesta transformació. A nivell d'infraestructures que creiem que també són importants per la comarca, volem reclamar que hi hagi una ITV
fixa perquè la que tenim, les mòbils que hi ha actualment, ja han quedat demostrades que estan totalment saturades i que són insuficients. També s'han de crear i instal·lar les 4 depuradores que falten en els municipis de la comarca i adequar les existents a les necessitats actuals. A nivell de transports, també remarcar el següent. El Pla d'Urgell és una comarca que té una via ràpida que la travessa, com és l'autovia A2. Aquesta autovia ha permès la instal·lació i la creació de diversos polígons industrials als 2 cantons de l'autovia, però, malgrat aquests aspectes positius, en l'actualitat presenta ja una saturació molt important de vehicles, especialment els pesants, que fan que hi hagi una circulació intensa i un augment de la sinistralitat. També volem millorar la pavimentació de tota la xarxa de carreteres secundàries de la comarca per facilitar la comunicació entre els pobles. Un altre aspecte que volem incentivar és el transport a demanda, especialment per a aquells col·lectius de gent gran que han de bellugar-se entre els pobles o per anar a la capital comarcal o a Lleida. També creiem important per fomentar l'ús del transport públic un augment de les línies d'autobusos, així com la freqüència dels viatges també intercomarcals cap a Lleida, Tàrrega, etc. I per últim, i considerem bàsic i molt necessari, és la modernització de la xarxa ferroviària que va des de Lleida fins a Manresa, xarxa que des dels seus orígens al segle XIX no ha estat modernitzada. Volem que sigui una línia fèrria semblant a la que va a la Pobla, Lleida-La Pobla. Són trens còmodes, amb wifi, on la població es belluga de forma ràpida i que permet aquest ús del transport públic. Per finalitzar, també no voldria deixar de banda el recolzament al món municipal. Considerem que els municipis són la institució més propera al ciutadà i per aquest motiu han de tenir una millor financiació. De la mateixa manera que els consells comarcals que necessiten també financiació per implementar tots aquells serveis que mereix la població, en general i en especial la gent gran. Per tot això, podríem acabar amb un altre projecte molt important que estaria relacionat amb el que hem dit al començament. Si el canal d'Urgell ens va transformar, ara està en marxa una altra modernització que també transformarà novament la comarca, com és la modernització del rec del canal d'Urgell. Nosaltres impulsarem en el que sigui possible i recolzarem en el que sigui possible aquest procés perquè ha estat un projecte que ha demanat ajudes a la Unió Europea per poder-lo finançar. De la mateixa manera, s'aprofitarà aquesta modernització del canal d'Urgell per poder reconvertir el canal d'Urgell en vies verdes, aprofitament de les banquetes, que li donarà una nova dimensió turística al territori. I penso que amb això són les 4 pinzellades que volíem donar de la comarca. Hi ha moltes més coses que podríem dir, però creiem que amb això tenim prou. Moltes gràcies per la vostra atenció. Confiem que ens donareu suport i moltes gràcies. Una salutació. Des d'aquest magnífic espai i amb aquest retaule d'en Jaume Pedrós ens agradaria traslladar-vos un missatge per a totes les persones que avui ens esteu escoltant.
Un missatge des del nostre grup de Junts, que es vol basar en un servei a la ciutadania per enfortir la nostra terra lleidatana i, més concretament, la nostra comarca segarrenca. Un servei que té per objectiu crear una visió de la nostra comarca que posi en relleu els seus principals aspectes clau i fer-ho des del prisma del positivisme, generant cohesió entre els actors del territori i atractivitat de fora cap endins, que sigui acumulador d'energies per atansar-se col·lectivament cap al futur desitjat. La Segarra, com qualsevol altre territori del país, té uns valors que un cop potenciats han de generar la seva identitat. Hem de treballar per aflorar aquests valors. Sempre hem posat de manifest la manca d'un autèntic sentiment de pertinença a la comarca i la importància de definir una identitat segarrenca que mai no ha acabat de collar. Des del nostre equip de Junts volem treballar per fer realitat aquesta identitat, procurant que els nostres governs locals interaccionin amb el sector privat i la ciutadania. Potser aquesta manca d'identitat ens ha portat a tenir sectors i àmbits que ens preocupen moltíssim per les seves mancances. Entre ells, el transport públic a la comarca. No pot ser que depenem del transport escolar per a la majoria de pobles de les comarques. Que no hi hagi possibilitat de connexions amb la principal xarxa de transport públic Lleida-Barcelona. Hem de constituir unes taules territorials de mobilitat com a eines de participació de les administracions locals i els agents del territori en la configuració de les polítiques de mobilitat. No podem estar limitats pel centralisme territorial. També ens preocupa la xarxa mèdica a la nostra comarca. Fa pocs dies van veure com la població de Tarroja es tancava al consultori mèdic, que tenim una deficiència de distribució de recursos de l'àrea bàsica de la comarca manifestada pels propis facultatius, que les mitjanes de visites diàries a la comarca és de 57 pacients, quan la mitjana de Catalunya és de 25 i 30 pacients. És bàsic i prioritari obrir la nova àrea bàsica de Guissona per tal de poder atendre tota la població de la comarca. Des del grup de Junts treballem i treballarem perquè cada poble, cada comarca sigui identitari i esdevingui un referent dins del nostre territori català. Per tant, Junts per ser, Junts per fer, feu-nos confiança a les eleccions del 14 de febrer. Moltes gràcies. Hola a tothom. Des d'aquest gran espai que és el Parc NIF de la Universitat de Cervera, símbol de la importància històrica de la ciutat de Cervera i de la comarca de la Segarra per Catalunya. Soc el Ramon Auger, parer de la paella de Cervera, on vaig tenir l'honor de ser en el parer en cap, i candidat suplent a la llista de Junts per Catalunya a la demarcació de Lleida. La Segarra té un passat evidentment agrícola, que s'ha transformat en l'actualitat en un gran sector de la indústria agroalimentària. Al seu costat, altres sectors industrials estan innovant i estan fent forat a tot el món. També tenim a la comarca un important sector de serveis, representat entre altres pel comerç, el turisme i els cada vegada més importants serveis sociosanitaris, com ho ha demostrat l'actual pandèmia de la Covid-19. Junts és la millor opció perquè la veu de les nostres comarques estigui present al Parlament i al Govern de Catalunya. Per defensar tots aquests sectors productius i assistencials, però també per millorar la vida de les persones, començant per les que per motius diferents tenen més dificultats per al seu dia a dia. Per això us demanem el vot per Junts per Catalunya. Passo la paraula al Jaume Ars, alcalde de Guissona i candidat número 7 de la llista de Junts per Catalunya a la demarcació de Lleida, que ens representarà al Parlament. Des de Targa, molt bona nit a tothom. Des de Junts per Catalunya apostem per l'empresa també aquí a l'Urgell. Targa, la seva capital, necessita sòl urbà i sobretot pel que representarà per aquest territori i tota l'àrea d'influència del Segarra-Garrigues, l'aposta de sector industrial i, per tant, més sòl industrial, perquè tenim el potencial per acollir agroindústries que generin llocs de treball. I, per tant, els llocs de treball assenten a la gent al territori, fan la comarca gran, fan l'Urgell gran i fem les terres de Lleida grans i amb molta prosperitat. Bona nit a tothom.
Bona nit des de Tàrrega, al bell mig de l'Urgell. Junts pel dret a l'habitatge. Hem de fer efectiu el dret a l'habitatge. Els ciutadans de Catalunya tenen dret a un habitatge digne i a l'abast de tothom. Lleis, impulsarem reformes legislatives per fer efectiu aquest dret, com la regulació del lloguer per millorar-la en l'oferta. Impulsarem un pla per incrementar habitatges qualificats de protecció pública a Catalunya i ampliarem el parc social propi amb habitatges adquirits a entitats financeres. També exigirem a la Sareb el traspàs del seu patrimoni a la Generalitat. Engegarem un pla per promoure l'habitatge assequible i de lloguer de promoció pública, privada i per entitats socials. Bonificarem préstecs a promotors i facilitarem línies de finançament públic per a nous habitatges. Amb totes aquestes mesures, incrementarem el parc social d'habitatge i reduirem a zero les cues de la llista d'emergències. També volem combatre màfies d'ocupacions il·legals d'habitatges. I també impulsarem el programa Rehabilitem.cat per l'accés a l'habitatge en tot el territori i especialment al món rural. En la construcció d'habitatges vetllarem pel compliment de criteris d'eficiència energètica i implementarem energies renovables. També lluitarem contra la pobresa energètica amb tot tipus de mesures d'estalvi, eficients i garantirem la defensa dels consumidors. Els nous edificis de Catalunya han de ser ecoeficients i amb energies renovables i alhora fomentarem indústries com la de l'edificació. Hola a totes i a tots des de la Molsosa, un espai fantàstic i representatiu del que és l'entorn rural de la nostra comarca del Solsonès. Nucli important de l'art barroc de Catalunya. I el podem contemplar a la capella de la Mare de Déu dels Colls, a l'església de Sant Llorenç de Morunys, en la capella de la Mare de Déu de la Mercè, a la catedral de Solsona, o en l'imponent retaule del Santuari del Miracle a Riner, entre d'altres. Som una terra de cereals i de trumfos, de la ramaderia i també terra emprenedora amb indústria variada, com el conseller Tremosa va poder comprovar en la seva visita el passat dia 26 de gener, i d'impuls d'esports com l'esquí amb la nostra estació de Port del Comte. No volem descuidar-nos d'anomenar un sector serveis que cada cop té més importància a la comarca. Primer de tot, i abans de començar, volia tenir un sentit record per totes aquelles persones de la nostra comarca i del nostre país que en aquests últims mesos i en aquestes últimes setmanes han patit l'estrall de la pandèmia de la Covid-19. Estic molt emocionada de poder estar en aquest acte al costat del conseller Tremosa i del conseller Josep Rull. Benvingut a casa seva, conseller. Bé, som en una comarca situada a cavall entre la Catalunya central i el Pirineu, entre la Catalunya central i les terres de Ponent. És una comarca eminentment rural, amb homes i dones que treballen incansablement per donar vida i futur a la comarca que tant ens estimem. Necessitem eines d'estat per poder oferir uns serveis bàsics, per exemple, telecomunicacions, molt necessaris a la nostra comarca i a la resta de comarques de la nostra demarcació, amb les quals compartim problemes i dificultats molt semblants. Al país tenim empreses que treballen i donen cobertura per millorar les nostres telecomunicacions, tan necessàries per al nostre desenvolupament empresarial i vitals en els temps que ens ocupen, ja que les videotrucades i el teletreball han vingut per quedar-se i no pensem renunciar-hi ni renunciarem. Però necessitem inversions. Un dels problemes que un dels treballadors d'una empresa solsonina que vam visitar dimecres passat ens va explicar és que durant la pandèmia havia tingut moltes dificultats per treballar des de casa seva perquè no hi arribava la fibra. I és que a la nostra comarca, com en moltes altres del nostre entorn, hi arriba fibra a la capital, a Solsona, i parcialment.
Exigim mitjans d'estat per garantir a totes les ciutadanes i ciutadans de les nostres terres uns serveis mínims com és la connexió per fibra òptica en condicions i bona cobertura a tot arreu, perquè ens hi juguem el nostre futur com a país i el de la nostra gent. Des del Parlament, junts, treballarem per fer tot això possible, però necessitem el vostre suport el dia 14. Us demanem que aneu a votar presencialment o per correu, perquè, com diu el president Puigdemont, quan votem, guanyem. Hem d'omplir les urnes de vots de la il·lusió per construir una nova república per a les treballadores i els treballadors d'aquest país, amb condicions laborals i salaris dignes. Per a la nostra gent gran, perquè puguem gaudir d'un sistema sanitari que ens mereixem i unes pensions que s'han guanyat amb molts esforços i molts anys de treball. També per als nostres infants i joves, perquè puguin gaudir d'un sistema educatiu català i de qualitat, on les noves tecnologies han de tenir un paper clau i una bona inserció laboral. Cal garantir que l'accés a les noves tecnologies arribin a totes les llars i que l'alumnat, independentment del poble o ciutat que hi visqui i de l'escola o institut que vagi, des de les zones més rurals fins a les grans escoles urbanes, hi tingui fàcil accés. No ens podem permetre una escletxa digital. Invertir en ensenyament és invertir en present i sobretot en futur. Necessitem revertir algunes mancances per arribar a un model educatiu que tendeixi a l'excel·lència. Cal una valoració superior per part de les institucions i de la nostra societat en general de la tasca docent, prestigiar els valors de l'esforç i creure en un sistema educatiu que atengui tota la diversitat de l'alumnat que ens trobem cada dia a les aules, des d'alumnes amb dificultats d'aprenentatge fins a alumnes amb altes capacitats. Necessitem més professorat, més personal de l'àrea de psicopedagogia, una ràtio d'alumnes per aula més baixa. En el cas de batxillerat, aquest any, inclús sent un any de pandèmia, a principi de curs hi havia aules amb més de 30 alumnes i on les distàncies de seguretat eren pràcticament nul·les. El sistema educatiu ha de ser integral i ha de respondre a les necessitats de la ciutadania en totes les etapes de la seva vida, des de l'educació infantil fins a l'educació d'adults. La formació dona sentit crític, capacitat d'enriquir-nos personalment i d'ascendir socialment, i en això no ens podem posar límits. Per posar un exemple, a la nostra llista de Lleida, Pirineu i Aran hi anem un bon grapat de candidates i candidats que ens dediquem al sector de l'ensenyament. Lluitarem per assolir la igualtat real d'oportunitats entre els diversos territoris del nostre país. I és que ens cal revertir el despoblament del Solsonès i de la resta de comarques de Ponent i del Pirineu i Aran, i una bona inversió en telecomunicacions i carreteres ho pot facilitar i molt. I d'igualtat d'oportunitats entre homes i dones. Hem de trencar el sostre de vidre que encara hi ha aixecat a la nostra societat i, evidentment, per a nosaltres és vital l'eradicació de la violència de gènere en la nova República Catalana. Juntes i junts som invencibles i juntes i junts farem possible que una dona preparada i ferma en les seves conviccions, com la Laura Borràs, sigui la primera presidenta de la Generalitat. I com va dir un company de candidatura i alcalde de la Seu d'Urgell, Jordi Fàbrega, que ja toca. Visca Catalunya lliure i visquen uns països catalans
més lliures i sobirans. Hola, molt bones. Escolteu, encantat de compartir aquest acte amb tots els candidats i candidates de la llista de Junts per la demarcació de Lleida. Us volia dir primer que res una cosa, que si no la dic rebento. És un autèntic plaer compartir llista amb tota aquesta gent, des del cap de llista, el Ramon Tremosa, el Jordi Fàbrega, la Cristina, fins al darrer dels suplents, perquè no he conegut mai a la meva vida gent tan treballadora, tan pencaire i amb tantes ganes de tirar un projecte endavant. Dit això, per què estic jo en aquest projecte? Com molts sabeu, jo, Jordi Pou, vinc de Demòcrates de Catalunya. Demòcrates de Catalunya signa un acord electoral amb Junts, l'acord Lleials 1 d'octubre, que ens obliga als dos, i de fet això es veu reflectit al programa que s'acaba de presentar de Junts. La lleialtat a l'1 d'octubre què implica? Implica una cosa molt senzilla, reconèixer que el referèndum vinculant de l'1 d'octubre, el mandat que ens sorgeix, el mandat que sorgeix del més del 90% de vots positius del més de 2 milions de persones que hi van participar, obliga. Per tant, el govern de la Generalitat està obligat a tirar aquest mandat endavant. Si no s'ha fet fins ara, és perquè no s'ha pogut. En tot cas, ha arribat el moment de fer-ho. Tenim una cap de llista, la Laura Borràs, que està disposada a tirar-lo endavant. Tenim tota una sèrie de candidats amb ganes de tirar-ho endavant. Però per fer-ho ens falta una cosa. La primera és guanyar amplament el 14 de febrer. Hem d'omplir les urnes el 14 de febrer de vots independentistes, de vots disposats a aixecar aquest mandat, de vots per Junts. A més, ens cal, una vegada estiguem al Parlament amb aquesta majoria, amb aquest govern decidit a fer-ho, ens cal recuperar la unitat d'institucions, de gent, d'entitats, de tothom. Cal tornar a una, sumar-hi també el Consell per la República. Tots junts, està clar que podrem tirar endavant aquesta declaració d'independència i podrem tirar endavant la República Catalana independent que vam votar i vam guanyar. Visca Catalunya lliure! Bones, em dic Joan Carles García Guillamón i em presento com a número 5 per Junts a les llistes al Parlament per la demarcació de Lleida. Soc alcalde d'Alfarràs i per això us puc dir que conec perfectament la problemàtica que ens afecta a molts pobles limítrofs amb l'Aragó. No pot ser que mantinguem una estructura burocràtica tan dura a Catalunya i que l'Aragó ho tingui molt més fàcil per exemple, establir una empresa o crear nous emprenedors, nous negocis, nova activitat, nova riquesa. No pot ser. Per tant, un dels problemes cabdals que tenim és aquesta estructura burocràtica tan gran que tenim a la Generalitat de Catalunya. Tot això, evidentment, com a prioritat, passa per una gestió de la pandèmia a partir de la propera legislatura que ens marqui el camí a seguir durant els propers 4 anys, perquè no només serà el tema de la gestió de la pandèmia de manera inicial, sinó tot el que vindrà a posteriori, la crisi a posteriori que això suposarà. De la mateixa manera, necessitem una transformació energètica real i una transformació energètica, a més, ordenada per evitar que el territori acabi sent un munt de plaques fotovoltaiques que facin erm el territori que tant ens apreciem. De la mateixa manera i bàsica de ser la digitalització del territori, perquè les empreses siguin competitives, perquè la gent arreli al territori, perquè puguem tenir un territori fort i un territori valent, necessitem la digitalització i l'arribada de la fibra òptica a tots els punts bàsics del nostre territori. Tot això passa per un govern fort que pretenem que hi hagi una reordenació del govern en la que el món rural estigui present de manera cabdal. Ja no hi ha suficient amb un departament d'agricultura, sinó que han d'anar una mica més enllà. El món rural ha d'englobar totes aquelles necessitats que es veuen paleses al Segrià, que he comentat ara fa un moment, i d'altres que evidentment ens aniran sorgint durant els propers 4 anys. Tot això passa, com dic, per un govern fort liderat per Laura Borràs amb Junts. Hola, bona tarda. Soc Judit Flix Guiu. Estic a Lleida, la capital del Segrià, on visc i treballo com a professora en un institut d'educació secundària de la ciutat de Lleida. I des de Lleida, capital del Segrià, del que s'anomena el Ponent català, terra de gent valenta, generosa, acostumada a superar les dificultats, molt relacionada
la seva valentia i el seu coratge amb el clima i el territori on ens toca viure. Jo mai havia militat en cap partit polític, ho faig ara per primera vegada i vaig a les llistes de Junts per Catalunya Lleida com a segona suplent. Havia treballat i m'havia presentat en diferents associacions de l'àmbit associatiu i cultural, però mai m'havia militat en un partit polític. Ho faig ara per primer cop. Crec que estem davant d'una emergència nacional, que una repressió salvatge ens afecta a tots i a totes, i aquest ha sigut el motiu que ha fet que m'impliqui directament i decideixi fer aquest pas a la política activa. Des de Lleida, des d'aquest territori que deia abans, de gent valenta, ens cal també posar en valor i treballar la nostra autoestima, creure en el nostre territori, perquè crec que si el Segrià avança, si el Segrià és valent i la ciutat de Lleida lidera com a capital aquesta embranzida, la resta de comarques que acostumen a anomenar de Ponent, Garrigues, l'Urgell, el Pla d'Urgell, la Segarra, el Solsonès, també prendran i agafaran aquesta embranzida que necessita el país. Sovint pensem en la capital, en Barcelona i en l'àrea metropolitana, i de vegades descuidem una miqueteta la resta de territori, i per tant crec que des d'aquest punt de vista tots i totes, des de les zones més habitades fins a les zones menys habitades, hem d'implicar-nos perquè tot aquest territori entri en valor. És imprescindible, si volem construir una república catalana, que el país en xarxa i sigui tothom, tingui les mateixes possibilitats, visqui on visqui, i per tant, per poder aconseguir-ho, hem d'intentar entre tots i totes trobar un punt d'entesa, un punt de lluita comú, i que aquesta xarxa que puguem establir entre tots i totes ens dugui a aquesta república i a aquesta llibertat per Catalunya. Bé, escolteu, ja veieu que ens acostem al 14 de febrer i tenim una altra oportunitat d'obtenir una victòria encara més important que la que vam obtenir el 2017. Fixeu-vos que en els últims 5 anys, en les diferents eleccions europees, municipals, espanyoles, catalanes del 2017, es va batre el rècord de participació, gairebé el 80%. I en els últims anys, en aquestes eleccions que ha votat del 70 al 75 o el 80%, doncs els partits independentistes han fet 2 milions de vots i algunes d'aquestes eleccions les ha guanyat Junts. I ara, la justícia espanyola, de la mà del PSOE, ens imposa votar en plena tercera onada, en màxims d'ingressats als hospitals, d'UCIs, de pressió als centres d'atenció primària. Per què fan això? Busquen desmobilitzar el votant català, busquen una participació del 30%, per fragmentar molt el Parlament, perquè sigui ingovernable, per treure Junts del govern de Catalunya. En els últims 10 anys, el lideratge de Junts i de l'antic espai polític de Convergència ha obert l'economia catalana com mai i ha fet avançar la consciència nacional com mai a Catalunya. Per tant, Junts s'ha de treure el preu que sigui. S'ha posat en risc la salut dels catalans. Tota la comunitat mèdica i científica recomanava ajornar les eleccions. Tots els partits, menys el PSC, volien ajornar les eleccions, a finals de març o al mes de maig, ho hauríem pogut negociar. Se'ns fa votar ara. I a més amb unes condicions on des de la Junta Electoral ja es diu que s'acceptaran totes les al·legacions, per tant que milers i milers de persones al·legaran, per tant no sabem si podrem votar amb normalitat el 14 de febrer. Malgrat tot això, amb totes les mesures de seguretat que ja hem après a fer servir, distància, hem de fer cues als carrers fora dels col·legis, amb distància, amb guants i mascareta, hem de portar el sobre de casa i haurem de fer l'estona que faci falta de cua per entrar al col·legi, votar i sortir-ne ràpidament. Ho hem de fer perquè es busca desmobilitzar l'electorat. Es busca la situació de l'any 2006, quan Montilla va esdevenir president amb només un 59% de participació. Per tant, doncs, la resposta dels catalans i de les catalanes hauria de ser com el 2017,
17, aquell 21 de desembre, que també van ser unes eleccions imposades, amb un govern a la presó i a l'exili, pensaven que guanyarien les eleccions, amb una participació històrica del 79%, mai no vista a Catalunya, els partits independentistes van fer més de 2 milions de vots. Doncs bé, ara tenim un repte tan o més important, és vèncer la por a la pandèmia, però sortir de casa amb determinació, pacíficament, democràticament, dipositar un vot per un futur que necessitem guanyar. I només ho farem si el 14 de febrer la llista de Junts obté un suport clarament majoritari. Per tant, us convido el 14 de febrer a votar massivament i a mobilitzar tots aquells familiars i amics que coneixem, que ho han fet en el passat i que ara els necessitem més que mai per seguir avançant en el creixement econòmic de Catalunya, que això vol dir més polítiques socials, més polítiques de benestar per a la nostra gent, més pensions pels nostres jubilats, per avançar nacionalment en la llibertat nacional que necessitem. El dia 14 de febrer a Catalunya s'hi juga moltes coses. S'hi juga la capacitat d'escollir un bon govern, un govern que sigui extraordinàriament sensible amb els moments durs que s'estan vivint a Catalunya i a tot el món, un govern que empatitzi amb la gent, que estigui al costat de la gent com ho va ser el president Torra en la gestió de la pandèmia, que es va posar el país a les espatlles, ell amb el seu govern. Som conscients d'aquest patiment i, per tant, sempre que comencem qualsevol acte polític hi hem de fer referència de la gent que han perdut familiars i de la gent que està veient com el seu futur està perillant des d'un punt de vista econòmic o la mateixa llar. I Catalunya té dret a poder pensar en gran, té dret a poder pensar sense cap altre límit que la seva pròpia voluntat de ser un país normal, de ser un país lliure. Des de l'independentisme català nosaltres tenim un projecte de prosperitat, un projecte per a nosaltres i per als nostres fills. El que volem és tenir les mateixes eines que té qualsevol país normal del món per desplegar aquest projecte col·lectiu. Aquesta és l'onada d'esperança que vam iniciar a la dècada passada, que vam iniciar l'any 2010 amb aquelles grans manifestacions d'un país que creia en ell mateix, que creu en ell mateix i que ha dit prou, que vol ser un país lliure. Per això vam fer l'1 d'octubre, per això vam fer la declaració del dia 27. Ara, en aquesta nova etapa, el que hem de triar entre independència o decadència, entre fermesa o resignació. Quan a l'última legislatura parlàvem, a través del president Puigdemont, de referèndum, estàvem parlant d'això, d'una via pactada, dialogada, però que l'alternativa en cap dels casos no pot ser la renúncia. No pot ser. La renúncia és una paraula que no existeix en el nostre diccionari. Ens en sortirem si aquesta immensa onada d'esperança no troba cap mena de límit. Ens han volgut fer por durant tot aquest temps i a vegades ens n'han fet, però l'esperança sempre és més poderosa que la por. Nosaltres, aquells que hem estat a la presó, sovint hem mirat el futur amb molta incertesa i sovint amb temença, però ens dèiem a nosaltres mateixos dues coses. Si la gent que va votar l'1 d'octubre i que van aguantar davant de la repressió brutal desfermada de l'estat espanyol no va tenir por, nosaltres no tenim dret a tenir por. I quan vèiem aquelles imatges en els moments més durs de la nostra presó, d'aquells homes i d'aquelles dones valents, dèiem quin immens honor servir aquest poble. El dia 14 ens hi juguem això, ens juguem una Catalunya que sigui vista i reconeguda per tot el món com una Catalunya amb voluntat de ser lliure. Aquest és el projecte del president Puigdemont, aquest és el projecte de Laura Borràs, aquest és el projecte de tants homes i tantes dones que, malgrat ens hagin dit que era impossible, nosaltres no sabem que guanyar la llibertat d'aquest poble, que guanyar la independència de Catalunya sigui impossible. Per això la guanyarem, per això guanyarem la llibertat de Catalunya. Molta força i el dia 14
omplim les urnes de dignitat.